que faci avui de presentador, de moderador d'aquesta sessió del cicle de Sinergies. El meu nom és Marco Aparicio. L'he pagat, que t'has encentat. Deia que m'han encarregat que presenti i moderi aquesta sessió del cicle Sinergies, aquest espai de debat, de reflexió que la Fundació Sergi ens ofereix per donar-nos el temps i donar-nos les condicions per poder compartir experiències, reflexions, propostes també de problemàtiques diverses que ens afecten com a persones, que ens afecten com a societat i sobre les quals és necessari no perdre el fil de la reflexió i de la proposta i de la pràctica també. En això la Fundació Sergi crec que és un referent de tot plegat i per tant agraeixo sincerament la invitació. Després també, inevitablement, hem de dir que som un grup de supervivents o de resistents a les onades del moment, perquè les onades del moment ara ens farien estar escoltant el Mariano Rajoy o que diu un altre o l'altre del monotema que ens acompanya en els darrers temps i que evidentment té una centralitat política i social que no vindria a negar ni molt menys, però està bé que al mig d'aquesta onada busquem també espais per no perdre el fil d'altres temàtiques que també han de tenir una centralitat en les nostres vides, en les nostres reflexions i per tant jo en aquestes darreres 3 setmanes i les properes 2 he vist ja anul·lar moltes activitats, congressos, jornades, trobades, reunions, tot està ficat en aquest espai d'incertesa i de vinculació, de subordinació al tema que ara ha agafat la centralitat de totes les nostres vides en molts casos. I jo crec que és necessari que en alguns casos es justifica aquesta suspensió, però en altres casos saludo amb satisfacció que no es faci així, aquest és un cas. I és un cas també especialment perquè la temàtica sobre els moviments humans, la mobilitat de persones, d'éssers humans al voltant d'aquest planeta en el que estem, malauradament, però també afortunadament, ha aconseguit agafar un espai de les discussions, dels mitjans de comunicació, de la mobilització social, dels col·lectius, de persones que es troben, s'organitzen i miren de donar respostes des de les seves possibilitats i no esperant permanentment les respostes dels representants o de la institució. I aquesta centralitat, aquesta importància que havia adquirit ara semblava que havia quedat esborrada. Per tant, de nou, entenc que val la pena felicitar-nos per estar aquí com supervivents en certa mesura. La meva idea no és fer cap presentació, jo crec que té molt més sentit que passem a escoltar les intervencions d'aquesta taula tan masculinitzada. Ja sé que és l'única taula masculinitzada, ho sé, per tant no vull aquí insistir en el tema, però és una taula bastant aparentment masculinitzada, tots tindrem la nostra dimensió femenina també, però vaja, en el que és l'aspecte tenim aquesta dimensió. Però bé, sé que en el cicle de Sinergies som l'excepció, no és pas la pauta i crec que també és un tema central i cabdal en tots els espais dels quals ens dotem per discutir, per pensar col·lectivament. Per tant, deia, jo no tinc, tot i que tinc molta facilitat perquè em dedico a la universitat, llavors, com allà ens dediquem a parlar bàsicament i omplir hores parlant, doncs no m'importaria entrar-hi, però entenc que té molt més sentit i és el que toca donar l'espai a les persones que
ens compartiran doncs, això, el seu pensament, la seva experiència, la seva pràctica respecte d'un tema genèric que a mi m'agrada parlar més en termes de mobilitat d'éssers humans, per no ja preconfigurar categories que en realitat són categories que ens hem dotat després des del punt de vista jurídic, institucional, i que de vegades ens allunyen del que és el procés social i el procés humà que hi ha darrere, que és que la gent viu enlloc, es mou o intenta canviar les seves condicions de vida per motius diversos, per biografies diverses, i que evidentment això sabem que comporta conflictes importants i vulneracions importants dels nostres drets col·lectius i individuals. En aquest espai de reflexió sobre la mobilitat tenim en Taisir Rasus, en Pablo Tosco, allà a l'altra banda, i ho dic per ordre, però us situo en Taisir, en Pablo i en Karim. No sé si voleu un ordre, com jo he arribat una mica no he pogut organitzar, però si us sembla bé fem així, us està bé? Vale, ens posem d'acord de res. Comencem per tant amb Taisir. Ell és natural, nascut a Tunis, és traductor de francès, filòleg i comunicador. Té una especialitat a la Universitat de Perpinyà, aquí a propet, en relacions transfrontereres, i el seu àmbit de treball, d'expertícia i de reflexió està molt vinculat a l'àmbit de la comunicació, dels idiomes, de la llengua, i per tant crec que la seva perspectiva des del llenguatge, des dels llenguatges, segurament ens aporta una reflexió molt potent. Taisir, quan vulguis. Bon vespre a tots. Moltes gràcies a la Fundació Sergi per haver-me convidat a compartir reflexions amb gent tan diversa i tan brillant. Jo vull començar per explicar una mica de la meva pròpia història, perquè crec que pot aportar moltes coses en el tema que ens concerneix avui. Jo soc de Tunísia, he nascut allà, quan tenia un any vaig marxar, vaig viure a diferents països per les circumstàncies laborals del meu pare. Llavors tota la família sempre m'ha anat seguint allà on destinava el meu pare. Vaig viure a països molt diversos, els Estats Units, el Japó, Israel, Palestina, França, països que tenen cultures, llengües, identitats molt variades. I Catalunya, per exemple, fa 8 anys en total que estic aquí a Catalunya, i vaig aprendre català fa 8 anys. De fet, desconeixia totalment que existia Catalunya com a país, que existia la llengua catalana, i us explico l'anècdota de com vaig arribar a Catalunya, perquè jo crec que és curiós. Doncs, quan vaig acabar estudis als Estats Units, vaig voler canviar, redirigir, diguéssim, la meva carrera professional, i vaig voler estudiar traducció i interpretació. En aquell moment tenia el batxillerat francès i volia estudiar a la Pompeu Fabra. La Pompeu Fabra, que era una universitat de molt de prestigi, sobretot en aquest programa, i vaig emprendre vaig seguir els tràmits per poder validar el meu batxillerat, per poder cursar a Barcelona a la Pompeu Fabra. I malauradament, amb la UNED, diguem-ne, no va poder ser, per resumir-ho molt ràpid, no va poder ser, amb totes les traves administratives que m'he anat trobant. Llavors vaig agafar el Google Maps i vaig estar mirant i dic on és que puc estar més a prop de Barcelona i que podria en algun moment fer la transició i poder accedir després a la meva obra, i que pugui estudiar a la universitat amb el meu batxillerat francès. I el Google Maps em va sortir Perpinyà.
vaig anar a Perpinyà, vaig començar a estudiar traducció i interpretació i una de les meves professores, quan estava fent una classe que es deia Descoberta del català, que parlaven del català com amb unes dades poc concretes, diguem-ne, no? El nombre de parlants, coses molt bàsiques, no era de la llengua, diguem-ne, no? I al final de classe la professora em diu que tu podries fer el grau de filologia en català. Clar, jo no parlava ni una paraula, diguéssim, i que algú vingui i et digui tu pots fer el grau de filologia, home, m'he quedat una mica sorprès, no? M'he quedat una mica sorprès, però de la mateixa manera vaig veure que algú tenia confiança en mi. Vaig veure que algú veia en mi la capacitat d'adquirir els coneixements que suposa aprendre un idioma, perquè l'aprenentatge d'un idioma és un procés humà abans de tot, és un procés humà d'aprenentatge que t'enriqueix a tu com a persona i que et dona moltes eines de poder-te emancipar socialment en la societat en la qual vius. Llavors, clar, em recordo quan vaig aterrar, torno una mica enrere, quan vaig aterrar a l'aeroport del Prat, vaig agafar el bus cap a Perpinyà i vaig creuar la frontera. I una de les coses que sempre me'n recordo, dic, vam passar, diguéssim, la Jonquera, començava a veure una certa continuïtat del que estava veient entre Barcelona, diguéssim, i la Jonquera, no? I dius, però si les coses són més o menys iguals d'una banda a l'altra, com és això, no? I, clar, a mesura que vaig anar entenent la història, interessant-me a la història, a la llengua, al passat de la gent, vas descobrint realment que el vincle humà és el que sempre predomina en les relacions transfronteres. Poso aquesta paraula perquè és una paraula més neutra, entre cometes, no? Llavors, clar, la meva història és pròpia, té les seves pròpies particularitats, però el fet migratori és molt, molt complex, no? La gent, o sigui, el fet migratori està motivat, com ha dit el Mauricio, que està motivat per raons molt diferents, no? És a dir, hi ha gent que fugen de guerres, hi ha gent que decideixen emigrar perquè volen una educació millor, hi ha gent que busquen que per les seves circumstàncies personals volen aires nous, no? Volen descobrir una altra cultura, volen emancipar-se d'una altra manera, no? I clar, és un fenomen tan complex i tan multilateral que és impossible, diguéssim, de sintetitzar-ho. No podem posar tot al mateix sac, diguem-ne, no? El que sí és clar és que crec que sí que hem de parlar del que és mobilitat humana com a concepte, perquè tots tenim raons legítimes de voler establir-se en diferents països que conformen el nostre món. Només llenço unes dades prèvies al debat, perquè ja que estem parlant del fet migratori m'agradaria parlar del continent que es concerneix, que és Europa, en aquest sentit. Entre el 1993 i 2013, a Europa, a les fronteres de la Unió Europea, han mort 19.000 persones. Segons United Intercultural Action, de dades del 2013, han mort 19.000 persones. Tots hem vist les tragèdies que han ocorregut en el mar Mediterrani. Gent que fugen de la barbària, que busquen
recuperar la seva dignitat, busquen refer les seves vides i hem vist unes respostes que no són humanes. Respostes que no corresponen al nostre tarannà humà de la solidaritat, d'ajudar aquell qui vol emancipar-se, no? A donar-li les eines. Ens hem quedat en aquell debat estrictament jurídic que impedeix que realment podem explorar la dimensió humana d'aquesta crisi. Clar, el Mediterrani, per exemple, és una regió on sempre ha regnat aquest fenomen de la interculturalitat. El fet migratori al Mediterrani ha tingut una evolució increïble, és a dir, només en les últimes dècades hem començat a veure l'aparició d'aquest fenomen rígid del que és la frontera, no? L'enduriment, diguéssim, no? El fenomen de l'enduriment de fronteres és un fenomen que al meu parer és bastant recent dins de la història i dins del context geopolític, diguéssim, mundial. Hem vist també com les condicions infrahumanes que es pateixen en els centres de detenció, els famosos CIEs, no? que diem, com, diguéssim, es trepitgen directament els drets fonamentals de persones. O sigui, hem arribat a uns punts que són molt perversos en aquest sentit. I llavors, per acabar, vull llançar dues reflexions amb exemples, no? Durant la primavera àrab a Tunísia, que és l'exemple que conec millor, diguéssim, Tunísia és un país que té 11 milions d'habitants. Quan va esclatar la guerra a Líbia, van passar de la frontera de Líbia a Tunis més d'1 milió de persones, gairebé de cop. Més d'1 milió de persones, gairebé de cop. Això representa, o sigui, gairebé el 10% de la població sencera. Sí? Jo em pregunto, faig la pregunta, com és que Europa és incapaç d'acollir el 0,02% de la seva població, parlant de gent que fugen directament de la misèria, d'un conflicte armat. Sí? És a dir, com és que no som capaços, que els estats membres no són capaços d'articular una resposta efectiva, una resposta humana, basada en els valors de la Unió Europea, com és que no són capaços d'acollir aquest ínfim percentatge de persones que l'únic motiu que tenen és refundar les seves vides i tenir les oportunitats que mereixen, en definitiva. Jo vaig tenir molta sort perquè la meva família, diguéssim, el meu fet, la meva història migratòria no ha estat associada a conflictes bèl·lics. No ha estat associada a això, no ha estat associada al fet de fugir d'una guerra. Però en el cas de la crisi migratòria i la crisi de refugiats que anomenem, que concerneix la Unió Europea, en la immensa majoria dels casos, sí. Llavors, jo convido, diguéssim, torno a convidar, sé que el debat aquí a Catalunya s'ha fet de manera molt seriosa i que la predisposició de les institucions sempre ha estat molt positiva per acollir aquesta gent que fugen de la guerra, perquè, entre altres raons, Catalunya és un país que ha patit aquestes experiències. Llavors, bàsicament això, vull que aquesta pregunta, diguéssim, vull articular, diguéssim, les respostes, vull que necessitem junts, diguéssim, com a societat, trobar les respostes de com adreçar una qüestió que és tan greu, que és profundament humana. Moltes gràcies per la vostra atenció.
Moltes gràcies, Teixir, per la teva intervenció. Ara és el torn d'en Karim Sant Garraf, que ens coneixem d'espais diversos i per tant jo crec que té un perfil de persona implicada, d'activista, de persona que porta experiència i que porta també pràctica organitzativa i pràctica social, que jo crec que sempre és necessària, no? Sempre anem mancats d'aquest tipus de recorregut i en Karim jo crec que ens ofereix amb molta claredat. En Karim és membre de Girona Acull, és membre de l'Espai Antiracista i és també membre i president de l'ANCAT, de l'Associació 3.0, l'Associació de Nova Ciutadania a Catalunya. Doncs, Karim, quan vulguis. Porta el temps més o menys uns 15 minuts. Que no tranquil, Posat el temps perquè a mi m'ha fotent canya, Bueno, bona nit a tothom. Res, jo volia parlar avui del tema fronterer, més que tot en l'aspecte econòmic, que mai en parlem. Què implica això? O sigui, tenir fronteres, què implica? Què ens costa, una mica? I què hi ha darrere? I per això he fet una mica una cosa maca, que farem una presentació. Això anirà com anirà, perquè està connectat amb el mòbil. No, són gratis, són ben gratis. A veure, es veu bé? Sí. El dibuix més o menys és això, una mica. He escollit un iceberg una mica perquè hi ha moltes coses amagades. M'ha costat molt una mica trobar dades i dades una mica corroborar-les i que siguin una mica rigoroses amb aquest aspecte sobretot. Llavors ja anirem veient que les xifres que aniré explicant o aniré comentant van variant però d'una barbaritat. Bueno, vinc com a Girona Acull, tiro per la casa. Què en sabem sobre les fronteres? Una mica això. Jo, segons una mica el que he estat buscant i investigant durant unes quantes setmanes, he trobat que és un gran negoci. I començarem per un petit vídeo de 2 minuts que explica molt bé què és aquest negoci. Hola, futuro multimillonario. Soy Mr. Hope, CEO y owner de Golden Sea, una innovadora startup que ha ganado cerca de $6.000 millones invirtiendo en el gran negocio de los refugiados. ¿Cómo? Muy sencillo. Existen millones de personas forzadas a abandonar sus hogares y Europa no habilita vías legales ni seguras que garanticen el derecho de asilo. Así que cuando los países europeos prometieron acoger a solo 180.000 refugiados y admitieron apenas un 10%, vimos un mar de oportunidades. Millones de personas abandonadas por la Unión Europea y, lo más importante, dispuestas a pagar lo que sea por salvar sus vidas. ¡Un negocio seguro! El incumplimiento de los acuerdos europeos nos permite aumentar beneficios. Europa está en crisis de valores y en toda crisis hay una oportunidad. Cada vez que Europa firma acuerdos como el de Turquía o países europeos cierran sus fronteras, aumenta nuestra demanda. Es decir, cuando las puertas de Europa se cierran, en Golden Sea abrimos otra ofreciendo transporte alternativo. ¿En qué condiciones? Lo que importa es que cada refugiado puede llegar a pagar hasta 3.000 euros. Multiplícalo por 1 millón de refugiados al año. Suena bien, ¿verdad? Seguro que piensas que el business puede terminar pronto. Amigo, Europa te garantiza que va para largo. Al ritmo actual tardarían 10 años en cumplir con lo que se comprometieron a hacer en 2. Sin olvidar que los países europeos han anunciado que seguirán gastando miles de millones de euros para fortalecer sus fronteras. Y a juzgar por el auge de partidos xenófobos en Europa, esto solo puede aumentar. ¿Crees que tantas muertes son un problema? No, la demanda sigue creciendo. De ahí nuestro eslogan: sin vías legales, dinero a raudales. Así que invierte en Golden Sea y multiplica tu dinero sin escrúpulos, sin riesgos y, sobre todo, sin que Europa te lo impida. La vida de las personas no debería ser un negocio. Bueno, és una mica... Aquest vídeo és molt... És una mica dur, però és la realitat.
és un negoci. Clar, quan ha esclatat una mica tot aquest boom del 2015 de molts refugiats que volien entrar a Europa, doncs hi ha gent que ho ha vist com un negoci. Bueno, el negoci s'ha començat fent des d'abans, començant per fronteres com Ceuta i Melilla, i clar, a Europa doncs, hi ha empreses que s'han fet d'or a través d'això, i anirem veient una mica com ha sigut una mica el transcurs d'aquest negoci. Mirem a Europa. Europa entre el 2014 i el 2016 s'ha gastat 17.000 milions d'euros amb el que és fronteres. Clar, estem parlant de molts de diners. I quan us he dit una mica les dades que no trobava dades correctes, o sigui, de 17.000 podia trobar un altre informe d'alguna comissió de la Unió Europea que posava 16.000 i una que posava 17.500. Però sembla una tonteria, però són 10.000 milions d'euros, 15.000 milions d'euros de diferència. I hi ha molta boira sobre aquest tema. O sigui, hi ha molts que 17.000 milions és més o menys la xifra que he fet jo un càlcul més o menys del que he trobat. He posat una mitja, que crec que podria ser molt més. De fet, es parla de que podria ser cap al 2022 50.000 milions d'euros. Això són molts de diners. Això es podria invertir en educació, en sanitat, en moltes coses. I exemples, Frontex, l'Agència Europea de Fronteres, el 2000, tinc una mica, he trobat, diguem, el pressupost d'aquesta agència el 2005, que era de... No, ara el 2016, 254 milions d'euros. I el 2005... molt malament, això. El 2005 era 6 milions d'euros. O sigui, no és ni un 100, ni un 300, ni un 1.000%. És molts de diners. Clar, una entitat o una agència privada que controla en principi les fronteres i sabem el que està fent el Mediterrani, Frontex. Està impedint que molts vaixells d'ajuda humanitària puguin exercir la seva feina com haurien de fer o dins del que podien fer. És una dificultat més que ofereixen ells. I són gent, o sigui, com parlar de gent militaritzada que no perteneixen a cap estat, però és una empresa privada que vulnera bastant els drets humans. Molt malament, ho sento, jo Windows no. Espanya, polítiques migratòries, una mica. Volia parlar una mica de... Espanya, he estat buscant informació i això, també hi ha una mica d'oscurisme sobre aquesta informació, sobre el que ens gastem o el que es gasten dels nostres diners en posar concertines i això, una mica ha sigut complicat perquè no hi ha xifres concretes, no hi ha informes corroborats, ni rigorosos, ni res. Xifres així d'informes de premsa, d'alguna entitat internacional, etc. I Espanya, passant el que ha passat aquests dies, m'ha sorprès algun discurs d'algun polític de l'estat espanyol dient que les fronteres són les cicatrius del passat, que no s'haurien d'aixecar fronteres. O sigui, em feia ràbia perquè m'indignava, en plan, fa un mes vau prohibir l'entrada de molta gent que us vau comprometre a entrar. Estem parlant de 16.000 persones. I clar, d'aquí a ara parlar de que no volem fronteres i això és un tema que fa ràbia. I tenim també un repte ja que estem a Catalunya i amb tot el que comporta aquest procés i aquests dies, tenim un repte de poder crear un país sense fronteres, que si no jo no el vull. O sigui, sí que jo com a persona soc independentista, però amb fronteres ja no ho seré. Poder no ho seré tant. És un repte que podem, ja que volem canviar, volem innovar, volem crear, és un repte que tenim.
A Espanya, el que he trobat una mica, bueno, aquesta imatge a la frontera sud de Ceuta i Melilla, que aquesta frontera jo vinc d'una ciutat del Marroc que es diu Tetuán, i clar, i això ho veia cada dia quasi. Si vas a Ceuta, que està a 15 quilòmetres d'on visió, això és el que veus cada dia per entrar a Ceuta, per accedir amb cotxe o a peu o només passejant per allà una mica, ja ho veus. I quan és molt heavy, és molt impressionant, la imatge és molt fluixa, però clar, és una paret, després hi ha 2 o 3 metres d'espai, dos valles amb uns cables intercalats que si caus te fan molt de mal, o sigui, no pots córrer ni caminar, i si atravesses, o sigui, i després comences per on hi ha el senyor mirant aquesta paret que està inclinada un tant per cent, o sigui que no pots pujar i a més hi ha una inclinació a sobre i aquí no surten les concertines, que hi ha les concertines, has de saltar a poder atravessar tot això per arribar a un mur de no recordo bé de quants metres, que està controlat últimament fins i tot amb drons, amb tecnologia punta espanyola. De fet, Espanya és un dels països amb tecnologia punta, amb control de fronteres. Aquesta és la realitat. I clar, aquí veiem una foto, parlem de diners, però hi ha persones que necessiten passar aquí. I no és una necessitat que necessiten canviar de telèfon perquè l'antic no li va bé. És una necessitat de vida. Gent que necessita, que fuig d'una guerra, de malalties, de fam, de persecució, etc. O sigui, que passen per aquí, sí o sí, persones. Entre el 2004 i el 2014 ens hem gastat 290 milions d'euros. Clar, és un sector que està creixent ara molt. I aquí, una mica per posar en evidència la hipocresia, fins i tot social, que hi ha en aquest aspecte. Aquí hi ha les 10 principals contractistes de la Bahia de Ceuta i Melilla. La primera, amb 27 milions, és Indra Sistemes, després Dragados, amb 17, Ferrovial, amb 7,8, i etc. I Intec, etc. Clar, a mi em sobta, jo soc un m'agrada el futbol, llavors segueixo les notícies d'esport també. Clar, va ser curiós, quan va haver la campanya va haver la moda de refugiats, que tothom volia ajudar i això, un tal Florentino Pérez va donar 1.000 euros a una entitat a Madrid i va sortir així. Clar, i és el propietari de Dragados i Indra. Bueno, un dels propietaris i soci. O sigui que una part, un 0,0% dels beneficis que això li fa una foto i diu que vol refugiats. Què es pretén amb tot això de les fronteres i això? Control. I aquest control, bueno, ara tinc una mica de vergonya perquè aquí tinc un company que fa fotos, és que, en plan, jo l'he trobat així una mica, fa una mica de lluir, està al costat d'ell i ensenya fotos. Pues, les fronteres són cada vegada més restrictives, militaritzades i mortíferes. El que has comentat abans, clar, hi ha un fenomen de fronteres que cada vegada hi ha més militars controlant, hi ha concertines. Bueno, volia també destacar que se m'ha passat, per exemple, quan parlava d'Espanya, que era pionera amb tot això, el 2003 una empresa espanyola andalusa va patentar les concertines. L'empresa es diu... ara no recordo, no m'ho tinc apuntat per aquí. Clar, això del temps... Bueno, és un... European Security Facing. Bueno, van patentar, diguem, un invent que ara també estan exportant a Hongria, a Hongria, Sèrbia, etc. Pues això, el que comentava el company, que les fronteres cada vegada són tenen una més militar, més agressiu. No és la frontera de la Junquera que passa amb el cotxe i no passa res. I clar, a part d'això, de les fronteres visuals, hi ha altres fronteres que, per exemple, Europa es protegeix amb això.
protegeix, suposo que no sé si el benestar, no sé què protegeixen exactament, però per exemple, la resta del món per accedir a Europa té una frontera, el que és un visat, que per demanar un visat per accedir a Europa, ni que fos de turisme, és una odissea que molta gent no supera, perquè te demanen una mica, quedarà lleig dir-ho, però l'oro i el moro. Les rutes, una mica, aquí volia també comentar les rutes que hi ha actualment per accedir cap a Europa, i es veuen bé o no? No, la lletra és molt petita, perquè clar, és que el fotògraf és aquest. Pues, diguem, ara les més utilitzades és que depèn de com Europa una mica aplica les seves polítiques migratòries, que no deixen de ser frontereres, d'aplicar més tanques i pagar més a països com a Turquia, una quantitat que la gent no passi, etc. Doncs la gent busca alternatives, i les alternatives d'ara és passar per l'Àfrica del Nord, passar per Líbia, Túnez, Algèria, Marroc, i poder pujar per la zona de Líbia, que és un país que no és estrany que Europa d'aquí poc li pagui també una quantitat important de diners perquè no deixi passar a gent, com ha fet amb Turquia, però clar, pagar-li aquí a Líbia, doncs, clar, saben que és un país ara que no té govern, en principi, o govern reconegut pels libians. I aquest és una mica un dels trajectes. Això que ens comporta doncs moltes irregularitats, com les devolucions calents, com aquestes imatges que això no deixa de ser una devolució calent però inhumana, o sigui que jo això ho he vist en persona, que gent intenta passar la frontera, aconsegueix passar i llavors tenen dret, per exemple, a demanar asil polític i que t'agafi un guàrdia civil i que et fotin una porta cap a l'altre cantó. O sigui, no tens dret a res, ni de parlar. I si parles pots rebre una hòstia o bueno, com les que hem vist aquests dies i ens han tocat molt, però passen cada dia. Passen cada dia molta gent. I no volen votar, només volen viure o sobreviure. I també una mica he volgut visualitzar el que és més, quan parlem de xifres és que és molt pervers, quan parlem de quanta gent s'ha mort i això, parlem de xifres i imaginem que quan un familiar, un amic, un conegut s'ha mort. Llavors aquí parlem, per exemple, a l'últim any 11.000 persones, 11.746 persones s'han mort, el que és 5 vegades Titanic. Això per culpa d'aquestes fronteres i aquestes polítiques d'immigració, en principi, que aportarà a Europa. Lo siento. No puedo. Sí, clar, visualitzar-ho una mica també li treu al costat així numèric. I clar, això és un caiugo, això és una patera on molta gent, menors, homes, dones, gent gran, que molts no saben nedar i han de travessar dies al mar Mediterrani. 2 minuts, vale, pues aniré ràpid. El futur, què ens espera? Una cosa sí, no provo gaire, provo molt. Ens espera una mica l'externalització de les fronteres. A mi això ja em fa una mica més por encara. Què és externalitzar? Com es fa? Pues és això, traslladar les fronteres cap a tercers països. Per exemple, Espanya va pagar 168 milions d'euros a Senegal, Mauritània el 2006 per frenar tota aquesta onada de caiucos que hi havia cap a les Canàries. Recentment Europa va signar acords amb Nigèria, Senegal, Mali, Etiòpia, només amb l'objectiu de reduir el flux migratori. Líbia, també un estat que ja ho hem dit que no té govern, un estat fallit, i ara mateix un gran epicentre de tràfic de migrants també ha rebut els sectors de pastís. I clar, al febrer d'aquest any la Unió Europea va anunciar una injecció de 130 milions d'euros per a aquestes externalitzacions, sense parlar
no sé si eren 1.300 o 300.000 euros, no recordo la xifra, de la general xifra que va pagar Europa a Turquia per tancar fronteres. Això que ens comporta? Pues estem una mica comprovant que comprant fronteres i venent drets humans. Però mentre hi hagi violència, conflictes i falta de desenvolupament social, de cooperació, de solidaritat, d'humanitat, pues seguirem havent gent que atravessi fronteres i vingui cap aquí. No em queda gaire temps, però després em deixarà el debat ja sortiran més coses. I moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Karim, per la presentació i també per l'esforç de documentar-ho i de plasmar-ho. I ara la darrera intervenció de la taula és en Pablo Tosco. Ell és originari de Córdoba, Argentina, però deu portar molts anys per aquí, perquè com a mínim des del 2001 d'un màster de documental creatiu a l'Autònoma i després un postgrau en antropologia visual a la Universitat de Barcelona. Per tant, porta molt temps aquí. Porta molt temps i no, perquè no ha parat de viatjar també. Per tant, són nombrosíssims els països fonamentalment de l'Àfrica i d'Amèrica Llatina on ha desenvolupat la seva tasca de documentar mitjançant imatges, audiovisuals i segurament també testimonis la situació de les persones que estan en trànsit migratori. I per tant, la seva tasca, la seva experiència vital i professional segurament ens aportarà una reflexión muy rica. Muchas gracias, Pablo, por estar. Bueno, muchas gracias. ¿Así se escucha? No, ¿no? Sí. Ahí vamos a lo Britney Spears. Muchas gracias a todos y todas por este espacio, a la Fundación Charlie por invitarme, a los compañeros. También he hecho falta un poco de diversidad de mirada, de perspectiva. Pero bueno, intentaremos equilibrarlo con el relato. Hace unos años, 2 más o menos, nos desayunamos, como decimos en Argentina, nos despertamos. Bueno, yo también soy migrante y por una situación así particular, económico, no huí de la guerra ni ninguna catástrofe natural, ni un poquito lo que les voy a mostrar ahora. Hace 2 años nos desayunamos que 65 millones de personas se vieron forzadas a dejarlo todo, desplazados, refugiadas, personas que lo han dejado todo por lo que estuvieron trabajando durante toda su vida, lo tuvieron que abandonar. Es una tragedia de una escala humana que a todos creo que nos ha conmovido y nos ha atravesado, ¿no? Pero bueno, esos 65 millones de personas quizás describan la tragedia, pero no la explican. Y un poquito lo que quería compartirles con ustedes, y si hay tiempo, es un recorrido no por los rescates en el Mediterráneo, que son imágenes y testimonios y relatos y narraciones que en estos últimos años las hemos visto mucho y las hemos escuchado y nos las han compartido los medios y los periodistas que lo han cubierto, sino un poquito el origen de las personas que han intentado o han cruzado el Mediterráneo. Y estar un poco primero el origen para mostrar las causas y luego un poco la ruta. Quería empezar con esta fotografía que está tomada a las afueras de Agadez, a unos 2 días y medio más o menos de la frontera con Libia, y lo que ven es gente encaramada en una camioneta, son todos hombres que salen al atardecer entre el lunes y el martes, que son los días en que las camionetas, las pick-up de Agadez salen para cruzar el desierto con dirección Libia y algunas con dirección a Argelia, y al grito de Barça o Barsac, no sé si les suena esta frase, es una frase que se hizo conocida por los senegaleses y las senegalesas que empezaron a cruzar en Cayuco, y Barsac significa muerte en Peul. Barça o Barsac, o sea, lograr ese sueño dorado de llegar a Barcelona o morir en el intento. Perdón. Ahora voy un poco arriba para mostrarles.
Todo tiene origen, por lo menos voy a hablar así de África, que es un continente y un grupo de países que he estado visitando en los últimos años y en los que hemos construido un corpus así testimonial de cuáles son las causas y cuáles son los países de orígenes de las personas que estamos viendo llegar a nuestras costas o que están llegando a Libia o que cruzan Níger para intentar llegar a cruzar el Mediterráneo luego. Hay una moneda que se utiliza en África subsahariana y África central que se llama CFA. No sé si les suena, el franco CFA es una moneda que se inventaron los franceses cuando descolonizaron, cuando tuvieron que descolonizar África por todos los movimientos independentistas y autonómicos y las negociaciones con Europa. Pero bueno, quedó algo ahí de la colonia que CFA es colonia francesa africana, eso es lo que significaba antes el CFA. Estaba buscando un billete, que siempre ando con un billete de CFA en la mano y una moneda para mostrar que todos los días los africanos y las africanas de esa región, de África Central y de África del Oeste, se levantan, pagan su pan, pagan sus gastos con una moneda que hace referencia a la colonia francesa. Eso todos los días. Luego, si investigan un poquito, no me voy a extender, pero van a ver el vínculo opresivo que tiene esta moneda en toda la economía y en toda la vida social de esta parte de África francófona. Luego los invito a curiosear. La imagen que están viendo es Maribol, es una mujer que ha nacido y ha criado su bebita en un país, en el país más nuevo del mundo, que se llama Sudán del Sur, que se independizó en el 2012, y que ese sueño independentista duró nada más ni nada menos que quizás medio año, ¿sí? Las disputas entre las dos etnias mayoritarias con las que se había negociado la construcción de este país, la creación de este país, los llevaron a la guerra, y la que quedó en el medio de todo eso fue la población civil, pero fundamentalmente la mujer, reclutada para sostener el movimiento guerrillero, reclutada como esclava sexual y obligada a huir y abandonar todo, ¿sí? Este es el campo de Mincaman, a las afueras de Bor, una de las ciudades más importantes del centro de Sudán del Sur, donde ven en las condiciones en que la gente ha llegado con lo opuesto a buscar un sitio seguro, ¿sí? Esta es la entrada, la llegada del campo de Mincaman. La gente cruzaba el río Nilo con el agua hasta el pecho, esperando que los enfrentamientos y los combates menguaran para poder llegar a este campo de desplazados. Y su hermana, Marta Bol, con su bebito que había nacido en este campo de refugiados. Ella también estuvo estando embarazada, faltando 2 semanas para parir, estuvo con el agua hasta el pecho durante 3 días entre los cañaverales para que terminaran los conflictos y ella pudiera cruzar. Bueno, ya nos ha cargado. Ella es Zaida. Zaida vive en República Centroafricana, también desplazada forzosa por los conflictos, por la crisis político-militar del 2013, que llevó supuestamente a cristianos y musulmanes a disputarse la gerencia y el poder del Estado, pero en realidad, un país ocupado por el gobierno, de alguna forma, informalmente por el gobierno francés, uno de los países con mayor presencia de milicias y militares franceses. Inclusive España tiene algo así como 400 y pico de soldados que están formando ahora a los militares de la República Centroafricana después de la crisis, pero el testimonio de Zaida no habla de crisis religiosa, sino de crisis económica. La zona donde Zaida vive o vivía es una zona de producción de diamantes y ahora han descubierto recientemente también coltán, entonces pueden imaginar las disputas y las luchas y las tensiones que puede haber por eso, y que de alguna forma u otra ha devenido en una lucha tribal o interétnica y religiosa, que el trasfondo es simplemente la gestión y el poder de decidir qué hacer con esos recursos naturales, ¿sí? Otra vez volvemos con presencia de Naciones Unidas, una alianza africana de África Central para mantener la paz y gestionar el conflicto. Y por supuesto la población civil viviendo en condiciones infrahumanas. Lo que están viendo es un campo de desplazados en Bangui, en la capital, a las afueras del aeropuerto, y en estas tiendas de campaña los primeros días había unas 200 personas viviendo ahí. Un poco ven las condiciones en las que están. Pudieron rescatar alguna mosquitera, algún colchón, algún baúl con ropa. Y
lo que te cuenta la gente? Que esas disputas que se entendieron como religiosas nunca existieron en barrios de Bangui, en Pecasenco o barrios a las afueras del aeropuerto, si eran barrios interreligiosos donde no había disputas entre familias musulmanas o familias cristianas. Abdi, que es el hijo de Zaida, la mujer que les presentaba al principio, que estaba entre las ruinas de su vivienda. Y lo que han quedado son personas que han heredado ruinas, nada más. No queda otra cosa y otro recurso en su entorno que ruinas. Otra de las causas también de la migración forzosa, y quizá nos queda un poco lejos, pero bueno, ha golpeado de alguna forma a España, la crisis del ébola, y después volveré en Agadez a los testimonios de gente de Liberia y de Sierra Leona que he conocido allí, que han migrado no porque su familia porque haya perdido un familiar, que en muchos casos sí, o haya perdido un amigo por esta enfermedad, pero lo que destruyó esta crisis sanitaria fue los recursos y los medios de vida de las personas. De alguna forma u otra, para hablar de las causas de las consecuencias de los procesos de descolonización, tanto Liberia como Sierra Leona quedaron totalmente destruidas después de su independencia, una guerra civil carnicera financiada por Occidente, y que, llegado a esta crisis de una enfermedad que podía ser de alguna forma atendida en algún centro hospitalario, el sistema sanitario estaba destruido, muy poca formación de profesores de la salud, inclusive en Liberia, en Sierra Leona, la situación fue que en las primeras 2 o 3 semanas de la crisis murieron 9 de los 10 médicos más importantes que tenía el país. O sea, se pueden hacer una idea un poco de cómo se gestionó después la crisis sanitaria del ébola cuando habían perdido a 9 de sus 10 profesionales que podían hacer cargo. Paso algunas fotografías para que vean el entorno. Estos son lo que están viendo a la izquierda, son los hospitales que se montaron porque habían quedado totalmente inhabilitados los hospitales locales. Entonces se montaron hospitales de campaña. Estas son las condiciones de vida de Freetown, de la capital de Sierra Leona. Podrán ver un poco que la ciudad y esta parte de la ciudad, este barrio, está construida sobre un basurero, alrededor de una letrina cada 500 personas. Por supuesto que no hay agua potable. O sea, se pueden hacer una idea de que un país arrasado por una guerra civil carnicera, que no se ha podido recuperar, ni tampoco hubo una voluntad política de hacerlo, es que ni la desigualdad, ni la pobreza, ni la migración son como fenómenos naturales que caen del cielo, sino que son decisiones políticas que llevan a estos pueblos y a estas personas a vivir en estas condiciones. Lo que están viendo acá es algo que tampoco se vio mucho aquí en España. La imagen que teníamos quizás del ébola era la gente con los trajes estos de protector, amarillos o blancos, los médicos atendiendo, pero después una gran tragedia humanitaria que se vivió fueron las cuarentenas. Cuando se identificaba una persona que estaba infectada, esa manzana quedaba rodeado por militares, se le ponía una cuerdita finita que demarcaba hasta dónde podían ir las personas, que es lo que están viendo allí. Y ahí durante 21 días cualquier persona que haya atravesado esa calle, o familiar, o gente que independientemente que vivieran en esa calle o no, quedaban detenidas y retenidas durante 21 días hasta que todos demostraran de que estaban sanos. Voy pasando rápido, también estas son imágenes de ébola, pero de Liberia, para que vean también así un poco el contexto en el que se desarrolló y en qué momento y en qué situación se encontraba el país y su contexto para hacer frente a lo que se vino luego, ¿no? En el 2012, no sé si recuerdan que hubo una crisis alimentaria muy fuerte. En el 2008 un aumento de los precios de los alimentos que en realidad 4 años después tuvo sus implicaciones sobre el terreno. En el 2008 empezaron a especular en la bolsa de Chicago con el precio de los alimentos, y en el 2012 una crisis alimentaria atroz en el Sahel africano, en toda la parte central de África, que va desde Senegal, Burkina Faso hasta Somalia, Etiopía, Kenia, ¿sí? Lo que les voy a mostrar es en las condiciones de vida de la gente de Burkina Faso, en la parte del Sahel, gente que luego huyó primero, como no tenía que comer, empezaron a trabajar en minas artesanales de oro. Veremos algunas imágenes, pero lo que están viendo es Abdi, que está
que está comiendo hojitas, gente que quitaba hojitas de los árboles para cocinarlas. Vemos la tierra sin poder tener semillas, preparadas para cultivar, pero sin agua para poder regarlas y sin poder comprar semillas porque estaban carísimas. Cuando hablamos recién de solidaridad, lo que están viendo, no sé si pueden contar a abuelo de pájaro cuántos niños hay y cuántas loncheras se llaman. Hay, lo de la comida. Sí. Y que no todos los niños podían tener una, entonces bueno, cada uno cuando puede trae su lonchera y se comparte y pueden ver la cantidad de loncheras que hay y la cantidad de niños. Estas son las imágenes de la gente que ha dejado sus campos, hombres y mujeres que han dejado sus campos y han ido a trabajar en estas minas de oro artesanales, sin ninguna protección, sin ninguna formación, sin nada. Y lo que hacían era dejaban sus tierras, sus animales, que en muchos casos los habían perdido, y se iban a jugar la vida por una pepita de oro, que a su vez les permitiera iniciar un proyecto migratorio, ¿no? Voy media tiempito. 4 minutos, vale. Vale. ¿Les suena a Boko Haram? ¿Sí? Les cuento un poquito de Nigeria porque he tenido la oportunidad de conocer a personas en Agadez, en estos guetos donde compilaban a los migrantes y luego los lanzaban al desierto para intentar llegar a Libia, y muchos habían huido del conflicto con Boko Haram. Estas son fotografías de Maiduguri, que es donde surge el movimiento de Boko Haram, y una de las zonas como más afectadas también, la parte del norte de Nigeria. El movimiento de Boko Haram, si luego curiosidad, también surge de procesos y de aplicaciones de políticas de desigualdad, desiguales. El norte quedó totalmente abandonado, un sur con recursos naturales gestionado y gerenciado por gente formada en el extranjero, muchos africanos de Nigeria que estuvieron formados en el Reino Unido y en Estados Unidos para que puedan gestionar y gerenciar los recursos naturales como el petróleo o el oro que se encuentra en ese país, y todos esos recursos y esa podemos decir eso, sí, ese beneficio quedó para el sur, y el norte quedó totalmente abandonado, y ahí es donde surgen estos movimientos de reivindicación de nueva redistribución, de nuevas formas de redistribución de la riqueza. Un poco para ver el contexto de donde viene gente que está cruzando el Mediterráneo y que viene de estos campos de refugiados, personas. Estas son fotografías tomadas en Chad, en la misma zona del norte de Nigeria, pero del lado chadiano. Gente que estaba viviendo en una isla que parecía como una especie de pequeño paraíso con sus cultivos, con sus animales, y que un día para el otro entró Boko Haram, secuestró a parte de su familia para reclutarlos como soldados o para reclutarlas como esclavas sexuales o forzarlas a ser sus mujeres. Y esta gente pasó a vivir en el desierto, dejó todo lo que tenía para pasar a vivir en este contexto. Estos son recién llegados al campo de Manara. Estas son las construcciones de las viviendas que hacían una vez que llegan al campo de refugiados, ahí en Manara. Kubi con su abuela, también ella huyó de Boko Haram de Nigeria y buscó refugio en la ciudad, en Difa, en Níger, y con su nietita, con Kubi. Y esta es una historia tremenda, es una abuela que huyó con 3 de sus nietos y uno muy chiquitito en situaciones de mucha fragilidad y mucha vulnerabilidad, y le daba el pecho para calmarlo, pero no, llevaba 3 días sin comer, en una situación extrema. Y rápida, así termino un poco para que vean dónde confluyen todos estos caminos de las historias que les contaba de Nigeria, de Burkina Faso, de Mali, de República Centroafricana, de Sudán del Sur. Confluyen en esta ciudad en el medio del desierto, que era una perla para los occidentales y especialmente para los franceses que iban a hacer expediciones al desierto, con la caída de Libia, que hizo un buen análisis. Con la caída de Libia, esa frontera se hace mucho más permeable. Libia y Gaddafi era de alguna forma que retenía todo ese flujo migratorio financiado por Europa, y cuando cae Gaddafi, esas fronteras se hacen permeables
y ahí es donde muchas de las personas, tuaregs, gente de la región que comerciaba con Libia, dejó de comerciar con materiales y empezó a comerciar con personas. Y esta camioneta está volviendo de Libia de gente que en su mayoría pasaba una temporada en Libia intentando cruzar, ganar dinero para poder cruzar el Mediterráneo, y luego de torturas, abusos, secuestros, extorsiones, deciden volver. Y de los 15.000 personas más o menos que semanalmente se calculaba el año pasado que atravesaba Agadez, unas 3.000, 4.000 personas por semana también regresaban de Libia. Este es un centro de la OIM, donde por primera vez muchas de las personas que estaban en Libia, que llevaban una temporada trabajando, intentando cruzar, por primera vez nos contaban dormir en un colchón, después de mucho tiempo y tranquilos. Y ya ven en qué condiciones. El Barça o Barsac. Y luego paso rápidamente para que vean, esto para mí me pareció como también muy, muy tremendo, o sea, ya tirando para obsceno. Estas son casas que los franceses en su momento construyeron para casas de vacaciones, no me animaría a decir fin de semana, pero bueno, casas donde luego iniciaron su promenada por el desierto y que ahora se han transformado en guetos donde tienen a las personas recluidas hasta que la camioneta salga, primero hasta que tengan el dinero para poder pagar la camioneta y luego hasta que la camioneta sale todos los lunes y los martes. Este es Yaya de Casamance, de Senegal, que llevaba 2 semanas también en ese gueto. Habrá habido unas 60 personas más o menos, en condiciones tremendas, por ejemplo, sin agua potable, sin baño, sin ningún tipo de servicio. Y la gasolinera donde cargan gasolina y la llegada a Italia. Me he saltado el Mediterráneo porque esas imágenes tenemos muchos. Les muestro un pequeño videito cortito de Daniel, que es la persona de Nigeria que les contaba que había conocido en Italia. Él es beneficiario de un proyecto, yo trabajo para una organización que se llama Oxfam Intermón, y él es beneficiario de un proyecto en Italia de acogida, ¿sí? Esta historia a mí, también me conmueve porque también da pistas de entenderle que cuando hay una voluntad política, no solamente recursos económicos, sino una voluntad política para acompañar estos procesos migratorios y esta huida, no solamente hablamos de asilo, sino que mucha gente que huye de países que no tienen un reconocimiento de conflicto ni van a ser reconocidos como refugiados o refugiadas. Les muestro unos minutitos y luego, no todo porque es medio larguito, pero para que lo podamos buscar. I didn't even say goodbye to anybody. I feel bad, and on the other hand, I have to leave because if I have to stay, I will have to face the cost. Maybe I may lose my life. It's just a 50-50. I just decided to go. I wish I stay back in my country. I have to leave because of my life. We are one happy family. We live where we can eat, we can pay our house rent. But they didn't have money to send me to school. Then I was working alone, working for myself to send myself to school, to pay my bills and some other things, even helping the family also. I was not having anything. The house I was staying, they went there and destroyed everything. So I was having nothing to take. I was not planning for any trip. I didn't imagine that the trip would be so long, but a little by little I see the trip began to go longer and go longer. I see so many people die in my presence in the trip. In the desert, so many people die also because there are lack of water and so many things. In the sea, 6 people died around me, and it was what happened to them. That was the same thing that happened to me.
Bueno, ¿cómo se trata el tiempo? Se los invito, les paso luego si quieren para que lo puedan ver. Está online en YouTube, se puede ver enterito y está ahí buenísimo. Muchas gracias a todos y a todas. Bé, doncs, si us sembla, obrim un espai d'intervencions, de preguntes, de comentaris, agraint la participació de tots tres, amb testimoni, reflexions personals, amb vivències i reculls de també quin ha estat el seu recorregut personal en aquestes qüestions. Res, només dues qüestions que em venien al cap, només les comento molt ràpidament, que tenen a veure amb les tres intervencions, és la importància de no quedar-nos amb reflexions abstractes i amb fins i tot crítiques molt ben fonamentades, però que es queden amb una dimensió numèrica, teòrica, etc., sinó que les vinculem a històries vitals de persones concretes. I us poso un exemple que complementa el que els tres companys ens han presentat, i és com en una sessió que hi havia al Congrés dels Diputats a Madrid, el tercer any després dels successos del Tarajal, de l'assassinat de joves migrants camerunesos que intentaven entrar a territori espanyol, i quan la Guàrdia Civil va disparar contra ells boles de goma o està en procés judicial per demostrar-se, però gas lacrimogen, que en el contacte amb l'aigua es fa especialment tòxic. Doncs es va fer una jornada dins del Congrés on es van convocar a diferents col·lectius i va ser molt interessant, molt impactant, però realment on es va trencar aquella jornada en el sentit positiu, en el sentit de l'impacte que va tenir, va ser el moment en què es va fer una connexió en directe amb els familiars dels joves assassinats. Va ser aquell moment, abans personalment havia hagut intervencions impressionants, però el moment en què es fa una connexió en directe, i en directe jo crec que encara va tenir més força, en què es va incorporar nosaltres, amb ells i ells amb nosaltres, amb el debat sobre quin sentit tenia que les fronteres tinguin les conseqüències que estan tenint i tinguin l'ús que se n'està fent. Va ser el moment en què vam poder conèixer els amics, els familiars dels joves assassinats, que va ser un moment, van ser 6 minuts de connexió complicada, però de sobte vam veure persones que estàvem en aquell mateix moment compartint el mateix neguit. Jo crec que això reforça molt clarament, dona vida a les reivindicacions, a les reflexions que incorporem. I l'altre és que ara, amb el tema aquest econòmic, amb el d'Indra, que jo recordava d'haver buscat coses feia temps, he buscat ràpidament per veure algun tipus de vincle. Indra a la Caixa, per veure què passava. O sigui, era una aposta guanyadora, segur que alguna cosa trobava, no? Efectivament. Indra se convierte en partner de la Caixa para la presentación de servicios tecnológicos. La compañía tal financia un importe de 80 millones de euros. El acuerdo acompaña la integración de Indra en la compañía Inforsystem, que està participada per la Caixa, etc. No? És només una dada que ja diu que era ganadora, segur. Mi búsqueda era ganadora, segur. De fet, és la primera que he obert, n'hi havia moltes més. I de nou amb aquesta qüestió, és molt rellevant que tenim aquest esforç de situar interessos concrets, perquè davant d'això no hi ha una situació de calamitats divines o atmosfèriques, hi ha conflictes d'interessos que tenen noms i cognoms. S'han de buscar, s'han d'identificar i s'han de veure, i s'ha de veure també quina participació tenim nosaltres en aquests interessos, normalment indirectament, que no és directament, però alguna incidència, alguna participació, alguna complicitat no volguda però present i quotidiana podem tenir. I en aquest
cas, Manuel de la Caixa teòricament no està aquí, no té el domicili fiscal a Catalunya, però vaja, és evident que és com la caixa emblemàtica o el banc emblemàtic d'un país. Doncs també crec que és important generar aquests vincles. Però bé, deixem un espai, evidentment, per preguntes, intervencions, comentaris i aprofitem la presència dels companys. Endavant, qui vulgui. Algú s'anima? Tancarem el gel, doncs. Està molt bé el fet que els tres que esteu a la taula eren tres mirades diferents d'aquestes fronteres que tenim actualment, no? I el comentari que em sembla que ha fet en Taisir, no? D'aquestes fronteres que a vegades són més fortes, no? O que són més dures, el fet de poder-les passar, no? Llavors, en aquest cas, has complementat en Karim amb el tema que hi ha un negoci al darrere, no? Però sí que ens hem trobat a faltar el tema d'ajustament de l'altre negoci que hi ha al darrere, no? D'ajustament dels interessos comercials que hi ha quan un producte travessa una frontera o una altra, tot el tema dels arancels. Però sí que us volia demanar és què en pensàveu vosaltres de les causes que provoquen un conflicte com és el de Síria, no? O començant o tirant més enrere el tema de Geòrgia, el conflicte que va haver-hi doncs fa com 10 anys enrere, o el que va provocar l'Afganistan, no? Que hi ha una provocació al darrere i tot això llavors provoca que hi hagi uns moviments migratoris, com deia en Marco al principi, no? Però realment què en penseu vosaltres de les causes que hi ha al darrere d'aquests moviments migratoris que fa que la gent hagi de passar fronteres, no? I que algunes fronteres són més permeables, com és el continent africà, o el continent, en aquest cas, americà, però que d'altres, quan arriben en el lloc, en aquest cas, doncs, al paradís, justament aquestes fronteres són molt més fortes i molt més dures, no? Què en penseu vosaltres? Doncs... concretament amb el tema, diguéssim, de Síria i de les primaveres àrabs en general, també has esmentat Afganistan. La Malala és un exemple, per exemple, molt important en aquest sentit, no? Una noia que va disparar simplement perquè volia estudiar, volia formar-se sabent que l'educació és l'única eina veritable de poder transformar la vida d'una persona i fer que s'emancipi, no? I una mica en aquesta línia jo crec que precisament l'educació com a arma de construcció massiva és un primer punt important. De fet, l'accés, hem de parlar també de l'accés a l'educació, és a dir, l'accés a l'educació, l'escolarització dels nens en aquests països ha patit uns cops molt forts. És a dir, estem parlant de gent que no poden accedir a l'escola, no poden tenir la formació normal com podem tenir a la majoria, o sigui, a la immensa majoria dels països, sí, a Europa sencera, no? Però, és a dir, la dificultat d'accés a una educació digna és un entrebanc molt important perquè una societat es pugui desenvolupar i pugui emancipar-se, no? I de fet, una de les principals raons de la primavera àrab, a mi no m'agrada dir-li primavera àrab perquè, com bé sabeu, també aquesta revolta es va començar a Tunísia, es va estendre més enllà doncs, de les fronteres tunisianes, i va ser una revolució, diguéssim, protagonitzada per joves que estaven formats i que no trobaven, no podien accedir, diguéssim, a feines dignes per poder, diguéssim, desenvolupar-se. Llavors, el que va passar als altres països, com Síria, Egipte,
és que aquesta evolució es va enganxar en un moment on la societat civil, diguéssim, potser no era prou madura a tots els nivells, no tenia totes les eines com per poder fer efectiva aquest canvi, no? Aquest canvi de tarannà. Llavors, torno a dir, és a dir, els règims que han estat governant aquests països estaven guiats per dues coses. Una, que era mantenir els seus propis ciutadans en absoluta ignorància, és a dir, cultivar aquesta ignorància per poder dominar els ciutadans millor. I l'altra cosa és que això s'ha fet amb la complicitat també de molts països d'Occident. I quan dic països em refereixo a governs, vull dir que no vull separar bé les coses aquí. Llavors això és i a més en nom de la seguretat, no? En nom de la seguretat, amb el tema del terrorisme que ha romput, diguéssim, de manera molt potent. Llavors, clar, aquesta connivència és un problema també, no? I acaba influint en el principal, que era l'educació, no? L'educació és una arma de construcció massiva i l'única manera de dotar els ciutadans de la capacitat de canviar les coses. A veure, jo, res, sobretot el comentador de les primaveres àrabs. Per mi van ser més de primaveres, no tinc res, o sigui que l'únic país que ha sortit més perjudicat va ser Túnez. A Egipte, després de la primavera, guanyen les eleccions democràticament un partit de la dreta d'Egipte que és islamista, el treuen posant un militar, d'hòsties. A Síria tenim el que tenim, una guerra civil, que ningú sap qui es baralla amb qui es baralla, o sigui, gent que va fugint de lo que no sap què, més o menys. Líbia, descontrol. Líbia amb el Gaddafi, aquest senyor tan dolent, no tenien tant descontrol, o sigui, tenien vivenda garantitzada tots, o sigui, no estic defensant un dictador, però collons a Rajoy també ho és. Però aquesta gent vivia molt bé. Molta gent immigrava del Marroc a treballar a Líbia. Per exemple, del Marroc o d'Egipte, etc. De molts països venien a treballar a Líbia i guanyaven uns sous i mantenien famílies arreu d'aquesta dictadura. Que jo no sé fins a quin punt, clar, és com parlar de Maduro, com parlar de Chávez, com parlar depèn de quins polítics que no deixen d'estar fent un tipus de política que depèn de com a Europa o als Estats Units o a aquesta part quan parlem d'Occident és una mica per res, però no agrada. I a més hi ha interessos, aquí hi ha petroli, hi ha gas, o sigui que aquí Líbia s'estan matant, Líbia, la gent només viu al nord de Líbia, o sigui al sud no passa res, és desert i petroli i control. Allà no passa res, però jo m'he trobat fa un poc amb uns joves de Líbia que vivien a Dublín i clar, m'explicaven això, que van sortir, van fugir, tenen uns diners, són gent que eren bé i han fugit, ara vivien a Irlanda. Què passa? Que explicaven coses com que a les 6 de la tarda toque de queda, que si surts no saps si tornes viu, si no, hi havia un trajecte de 10 quilòmetres controls de la policia, dels militars, d'una gent que anava armada per ahí, que no sabies de qui controlava el què, i podies arribar o no. Però llavors què ha passat? Llavors no ha tocat depèn de quin països, a Algèria, perquè Algèria ja portava una trajectòria molt cruel durant molts anys. I clar, la gent estava disposada a tornar a això, i també els interessos tampoc els interessava que toquessin el gas de mitja Europa. Al Marroc, sí, si passa el mateix que altres països al Marroc, Europa es veu amenaçada. El Marroc és un gran potencial d'exportador dels Daesh.
I clar, si es liarà aquí també, llavors millor tenir-ho tranquil, controlat i això. Clar, els interessos aquí a vegades és que sense ella em sembla sent, jo no sé per què me'l preocupo. Pues a vegades quan parlem d'això ens tatxen de conspiranoides. Hòstia, no, però si parleu del mateix, Estats Units, aquí Israel, això, però és la realitat. És la realitat que creu molta gent d'aquesta zona. Tot el que és nord de Nord-Àfrica, a l'Àfrica, el Boko Haram. Clar, va començar tot Afganistan, després va saltar a Iraq, ara Síria, i també hi ha teories que parlen d'Europa ara està en un creixement i necessita mà d'obra barata. I en parlem clar, són molts milions de mà d'obra barata que venen aquí. I clar, i estan passant, i estan dins de la seva vida precària, laboral, administrativa, etc. Llavors hi ha gent que explota això. Ara, el que hem dit abans, és un negoci, no deixa de ser un negoci. I ens parlen als mitjans de comunicació i a la premsa de les màfies que creuen i tal, que treuen la gent de casos que jo conec o llocs que jo he viscut allà, en plan les pateres i unes màfies i això, ni màfies ni hòsties. Jo he vist pateres sortint davant meu i la gent paga, si coneixes el que condueix, pagues 200 euros i si no el coneixes, doncs hi ha un piló d'intermediaris, pagues 3.000. I tens un 50-50, 50 vius, 50 morts. O sigui, te la jugues. Per això no és cap màfia, és un tio que lloga un barco, té un motor, se sap una mica moure pel mar, que era un pescador i ha vist un negoci. I ho explota. No és cap màfia. I clar, les màfies són les que permeten tot això. O els que tanquen perquè la gent arribi a això. Perquè si no la gent arribaria amb un visat. Si per pagar 3.000 euros per anar a un barco que te la jugues, depèn del temps, o sigui, quan les coses estan bé tens un 50% de morir i 50% de viure, 3.000 euros tens un bitllet per anar a classe business, arribar a Barcelona tranquil·lament i buscar un lloguer durant 2 mesos pagat per obligar-te. Però clar, els interessos tampoc... Això, tancament de fronteres, tot això, doncs permet tota aquesta perversió i clar, d'aquí tot aquest moviment de primavera àrab que ha sorgit, que jo penso i clar, fins i tot si obrim debat ho puc argumentar. Clar, és molta mà d'obra barata. A Europa sempre quan ha necessitat gent han passat coses. Quan s'ha necessitat mà d'obra han passat coses. I ara es necessita gent. Bueno, de fet, hi ha estudis que parlen d'això, que Europa necessita més mà d'obra per créixer a la seva baralla, aquesta euro-dòlar. Res més, millor així. A Alemanya, perdona, que afegeixo una cosa, a Alemanya la gestió, diguéssim, de l'Angela Merkel, diguem-ne, que no és precisament, diguem-ne, una política d'esquerres o de catalanar, diguem-ne. Jo crec que un dels rerefons d'acollir, diguéssim, dignament els refugiats és també perquè Alemanya és un país en envelliment. La població està envellint molt ràpid i, com ha dit, necessita mà d'obra, necessita... Llavors, bàsicament, jo crec que ha sabut casar aquesta necessitat amb realment doncs, la crisi humana que ha vist, no? I només volia afegir cada punt com que ha parlat d'Alemanya. Bueno, yo no soy analista geopolítico ni nada. Solamente miro, leo, escucho y he tenido oportunidad de viajar. Hay dos cosas en el tiempo que a mí también me llaman mucho la atención. Cuando uno ve la crisis y lo complicado, la crisis que está viviendo Oriente Medio, pero no solamente en Siria, una guerra crónica en Líbano, otra guerra crónica en Irak, la persecución de los kurdos en Turquía, Yemen,
Y a mí se me vienen dos imágenes. Una, la creación del Estado de Israel, y ahí luego podemos tirar para adelante. Y luego, casi 70 años después, una imagen que a mí me partió la cabeza. Pero ¿alguien recuerda cuál fue el primer viaje que hizo el presidente de Estados Unidos, Donald Trump? ¿A dónde fue? A Arabia Saudita. Da pistas un poco para entender por dónde van las cosas. Lo de en relación al conflicto sirio ha ido mutando, claro, no sé, yo estuve en Siria en el 2013, cuando todavía recién el Estado Islámico estaba llegando a Deir ez-Zor, no estaba tan consolidado en Siria, sí estaba la Nusra, que es la firma siria de Al-Qaeda, y bueno, todo el movimiento del Free Syrian Army, y ahí encontramos civiles, oposición armada, ex militares, y claro, y ha ido mutando mucho el contexto y ahora explicarlo es mucho más complejo de lo que nos gustaría, claro, y para poder entenderlo y comprenderlo. Pero bueno, Kapuscinski decía que cuando la información pasa de ser una mercancía, la verdad dejó de tener importancia, entonces a partir de ahí también tenemos un par de pistas para ver por dónde van las cosas. Nos interpela Siria porque, claro, Siria y lo que te cuenta la gente que vive ahí o que vive ahí es un estilo del día a día muy similar a lo que nosotros entendemos aquí en Europa, ¿no? La gente que tenía su casa, su piso, mandaba a su chico al colegio, la plaza, los sitios de reunión, cines, conciertos, culturalmente muy rico, y eso ha desaparecido, está minado. Bueno, la gente que vive en Damasco todavía lo puede seguir disfrutando, pero en el resto del país eso ha desaparecido. Luego esa gente huyó a países vecinos como Irak en algunos casos, los que eran menos afortunados, Turquía, los que no eran kurdos, y Líbano y Jordania. Esos países colapsaron. O sea, 1 de cada 4 personas en Líbano es refugiado o refugiado. Se han quedado totalmente colapsados. La gente que tenía recursos inició de manera masiva una ruta, un éxodo hacia Europa como una última opción de vida, porque ya en esos países o estabas en un campo de refugiados, en el mejor de los casos, en Líbano, en Jordania o en Turquía, o estaba mendigando en la calle en el Líbano, porque el Líbano no ha firmado la Convención de Ginebra, entonces no hay un reconocimiento ni de los refugiados palestinos ni de los refugiados sirios. Entonces, claro, esos países que sin preguntárselo hacen también un negocio con la causa de los refugiados, no se han preguntado si los pueden recibir o no, sino que han tenido que abrir sus fronteras ante esa tragedia y asimilarlo. Y ahora tenemos un ejemplo de cómo Rajoy se había comprometido a solamente 17.000 personas y no han llegado ni a las 1.200, creo. O sea, seguimos en una situación así de vergüenza colectiva y masiva, ¿no? Jo volia fer una puntualització, o bé, que suposo que ja se sap, però que les màfies aquestes que estan a fora d'Europa i que ajuden a arribar a tots els refugiats segueixen dins d'Europa també. Per exemple, jo vaig estar a Atenes fent de voluntari i molts dels refugiats pagaven molts diners a màfies, que no se sap ben bé qui són, per aconseguir un DNI fals i poder passar a l'aeroport a qualsevol altre país. La majoria dels refugiats volen anar cap a Alemanya. I aquestes màfies el que intenten és aconseguir un DNI que quan arribin allà no es puguin tornar a portar cap a Atenas o cap a Siria. En relación a eso, una cosa muy cortita, mujeres que he conocido en Agadez, en Níger, que no tengo fotografías por cuestiones de seguridad y de protección, pero que las mujeres, a diferencia del hombre, que en muchos casos la familia, los colegas o un colectivo apuesta porque alguien pueda hacer esta ruta migratoria y poder financiar a la familia desde el extranjero, la mujer en la mayoría de los casos no está ni habilitada, ni acompañada, ni contenida, ni apoyada por la familia para que haga un proyecto migratorio, y lo tiene que hacer a golpe de reclutamiento forzoso como esclava sexual, y eso no solamente durante la ruta, que nosotros imaginamos que la gente sale de Bangui o de Bamako y a los 2 días ya está en Libia, ¿no? Meses pasándolo duro, pero que en el caso de las mujeres todavía, una vez llegadas a Europa, tienen que seguir trabajando un periodo de tiempo, en muchos casos que supera los 2 o 3 años, para seguir pagando, pero no trabajando en un supermercado, sino como esclavas, bueno, para constituirse como trabajadoras sexuales. ¿Alguna intervención un poco más
optimismo, con algo de optimismo. Estamos aferrant. Doncs aniríem tancant, si us sembla, si algú vol fer una intervenció per tancar, si no, tanco jo, que Per eso tengo invitado. Bueno, no, també donat l'hora, és una temàtica que, evidentment, i amb aquests convidats podríem seguir desgranant amb moltes de les qüestions que han anat sorgint. Sincerament, costa extreure alguna línia d'optimisme, almenys a mi personalment em costa, que no sigui aquella que és prou forta, que té a veure amb la capacitat col·lectiva, no? de la gent de resistir i d'organitzar-se i de superar dificultats que són terribles. No? I aquí té a veure amb les pròpies trajectòries, no? Migratòries, molts cops també es veuen com una qüestió molt individual, però també les xarxes, les solidaritats i l'organització col·lectiva que es donen en aquests processos migratoris són també espectaculars. Jo recordo un cas molt concret, i era un noi senegalès que estava en trànsit migratori i llavors va amb un cayuco i el que portava el cayuco el deixa amb ell al comandament del cayuco perquè va preguntar qui podia portar el cayuco i ell sabia perquè havia estat com a pescador i el que portava el cayuco se'n va amb una altra barca, amb una Zodiac i el deixa amb ell, no? I finalment ell és el que porta la barca fins a arribar a Canàries. Aquesta persona és acusada de tràfic de persones i per tant és acusada d'un delicte greu i la seva alegria per poder haver arribat i haver poder també portar a la gent que va portar fins a Canàries el va situar en una posició de delicte greu. Espectacular la reacció de la gent quan acompanyàvem aquest cas, el cas d'aquest noi, de com vam poder contactar amb persones que havien estat al cayuco, tant ja a Espanya, que havien estat traslladats a Espanya, com altres que havien estat retornats, i tots van recolzar amb el seu testimoni en aquest noi. No? És a dir, veure aquestes històries que són quotidianes, que molts cops queden també amagades, d'aquesta capacitat col·lectiva de resistir, d'organitzar-se i de superar dificultats, jo crec que també són aprenentatges que es treuen d'aquest procés, que és profundament dur, injust, indignant i obscè, com deia el Pablo, però que també genera espais de certa esperança col·lectiva, espero. Si us sembla, ho deixem aquí. Gràcies per la vostra assistència, per la vostra atenció i ens continuem veient i trobant. Moltes gràcies a totes i sobretot a vosaltres.